ser polivalent, corre el cross, corre la ruta. Una volta 100 mils i 100 metres. Vale, Carmina! Si són capaços d'identificar a les primeres atletes que van força estirades. La Lisa Diomina i l'Arlet Elfe. Però aquí l'important és participar. ¡Venga, Naya! ¡Venga, Naya! Venga, muy bien. C'est 5 minutes, Flo, et c'est rien. Allez! Ahora que ya va. ¡Súper bien, Noah! ¡Muy bien! Ahora que ya llegáis, ¿no? A la bajada de Jennifer, vamos. ¡Va, Carmina, molt bé! Va, Carmina, quan més avantis millor. Efectivament, Elisa Diomina, Arlet Erce, segona classificada, la seva companya de club, i la Paula Vargas del Manresa serà la tercera classificada. Elisa, em preguntava si et quedaven forces i em dius que sí. Fem una altra volta o què? No. Segur? Segur. Se t'ha fet molt llarg. Una mica. Però escolta, però tu corres molt, no? O sigui, ja des del principi has començat a córrer i aquí que me pilla quien quiera. Sí, algun altre any vaig fer aquest cross. Ah, ja havies fet el cross de Mataró, ja te'l coneixies. Sí, vaig fer-ho quan estava en sub-10. Quan eres sub-10, i com vas quedar? No me'n recordo. Primera no. No. Bueno, és la teva primera medalla així una mica important, diguem, o ja havies guanyat altres curses? No, havia guanyat el campionat de Catalunya i tercera en cross de Catalunya. Molt bé, Elisa, doncs escolta, a seguir progressant, a seguir fent-ho bé, a seguir divertint en l'atletisme i moltes felicitats. Gràcies.
Tenim ja els nens de la categoria sub-12 masculina preparats per prendre la sortida. Faran el mateix recorregut que les seves companyes nenes. Una volta C, 1.600 metres. Mentre que hi ha les atletes sub-10 femenines, us podeu anar acostant a la cambra de requeriments.